Benvinguts i benvingudes al podcast dels Premis Ones 2024, que enguany doncs, celebren el seu 30è aniversari el proper divendres 7 de juny a les 7 de la tarda al Teatre Tarragona. En aquest espai estem coneixent els diversos premiats i avui saludem a Paula Soler, directora del Castell de Lloret. Paula, molt bones. Molt bones, Adrià, què tal? I en primer lloc, doncs, felicitats per aquest reconeixement. Moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. El Castell de Lloret, explica'ns, per a qui no ho conegui, el vostre projecte, en què consisteix i quines són les vostres tasques. Molt bé. Doncs el Castell de Lloret és un lloc on gaudir d'una aventura immersiva i multisensorial sobre el canvi climàtic. I el que es vol és conscienciar a tot el visitant. Què hem fet? Doncs a tot l'interior del castell ho hem dividit en un recorregut de 3 sales. I a la primera sala s'expliquen les causes del canvi climàtic i aquí el visitant es posa unes ulleres de realitat virtual i s'introdueix al metavers en un territori totalment inexplorat i allà veu doncs, les activitats humanes que han contaminat el planeta i el que ha fet que hi hagi l'escalfament global. Seguidament tenim la segona sala, la sala de les conseqüències, i aquí es viuen els efectes de l'emergència climàtica en primera persona. Es pugen amb una plataforma mòbil i aquí viuen doncs, efectes com, per exemple, la desforestació massiva, un incendi de sisena generació, desglaç, etc. I, per últim, a l'última sala, la sala de les solucions, aquí s'explora a través d'un espectacle d'imatges, a través de pantalles, de llums i sons, totes les claus per aturar aquesta crisi climàtica a través de solucions més genèriques i més particulars per posar en pràctica doncs, a casa, per exemple. El recorregut finalitza amb una terrassa, que és un bar, on nosaltres l'anomenem l'espai de reflexió, que és un cop acabes tot el recorregut, doncs puguis aprofitar i gaudir d'aquestes vistes i fer el possible per mantindre-les. Les vistes que estem veient darrere teu, que són molt idíl·liques, ara explicaves doncs, un recorregut per etapes totalment pedagògic i suposo que per a tots els públics. Quan fa que teniu el projecte en marxa i com va sorgir aquesta idea? Doncs el projecte va arrencar l'any passat, per tant, aquesta és la nostra segona temporada, i tota l'empresa està dedicada i enfocada totalment a la recollida de residus, al canvi climàtic i la veritat que hem tingut molt bona rebuda i esperem que aquest any segueixi igual. I a més, amb aquest reconeixement dels Premis Ones en el cas de difusió i sensibilització per ser doncs, una eina de difusió i conscienciació sobre l'actual crisi que té un impacte sobre tot el món, el canvi climàtic i l'emergència climàtica. Què suposa per vosaltres aquest reconeixement? Home, la veritat que estem molt contents, tant jo com tot l'equip en nom del Castell de Lloret. És el primer premi que ens atorguen, per tant, crec que l'afrontem d'una manera molt positiva i amb moltes ganes de la gala del proper, com has dit, el proper divendres, dia 7 de juny. Porteu doncs, aquests 2 anys, per tant, molt recent. Quins reptes encara us marqueu per endavant? Doncs, com m'has preguntat abans i crec que no t'he respost, el tema dels visitants, el públic. El nostre públic objectiu és un públic des dels 6 anys, endavant, està enfocat per totes les edats, però el nostre repte ara, aquest any, és treballar sobretot amb escoles de Lloret, Rodalies, de tot Catalunya i poder oferir aquesta visita a tots els estudiants perquè puguin sortir conscienciats i aprenguin des de ben petits la importància que té el canvi climàtic. Doncs nosaltres convidem que tothom s'hi apropi, que segurament doncs, serà una gran experiència. Paula Soler, directora del Castell de Lloret, moltes gràcies i novament enhorabona. Moltíssimes gràcies. I a vosaltres, els de casa, gràcies per la vostra atenció una vegada més, doncs, coneixent els diversos premiats d'aquests Premis Ones 2024 que tindran lloc el proper divendres 7 de juny a les 7 de la tarda al Teatre Tarragona, celebrant els seus 30 anys.